Oh, oh, oh! Aquí us presento la que ha fet avui d'ajudanta de Santa Claus, de Pare Noel. I m'ha ajudat a fer de trineu per poder anar a portar els carmels als cossos de seguretat, el meu reconeixement, el servei que fan, tant els Mossos d'Esquadra, policia local, com bombers de Berga. Salut i gràcies mai, ajudanta del Santa Claus. Ho, ho, ho! Hola, gent! Avui, aprofitant la visita de la meva amiga Mai, i aviat, passat demà, no, quasi? Sí. És el seu cumple. I res, celebrem tot. Festes, Nadal, Cap d'Any, com veieu el 2024, i això. Ja tens pensat el desig? Sí, ja tinc. Pues salut i força al Canut, i bones festes i bon any nou. Bon any Apa, nou. ja! Bufa! Ole! Bueno, avui ja tenim preparat aquí una bona macarronada, gentilesa de la meva amiga Mai, que celebrem el seu cumple, 58 anyets, 58, i aquí tenim torronets i macarrons, i xampanyito per celebrar-ho. I apa, som-hi, salut i força al Canut! Bueno, gent, aquí ja, amb la meva ajudanta, la Mai, de Mamà Noel, que avui m'està ajudant, i aquí, amb un cacaulat, de l'Antonet, des del Sense Paraules. Aquí amb el Carles i l'Anna. Apa, salut i força al Canut. Oh, oh, oh! Aquí us presento la que ha fet avui d'ajudanta de Santa Claus, de Pare Noel. I m'ha ajudat a fer de trineu per poder anar a portar els carmels als cossos de seguretat, el meu reconeixement, el servei que fan, tant els Mossos d'Esquadra, policia local, com bombers de Berga. Salut i gràcies mai, ajudanta del Santa Claus. Ho, ho, ho! Oh, oh, oh! Aquí us presento la que ha fet avui d'ajudanta de Santa Claus, de Pare Noel. I m'ha ajudat a fer de trineu per poder anar a portar els carmels als cossos de seguretat, el meu reconeixement, el servei que fan, tant els Mossos d'Esquadra, policia local, com bombers de Berga. Salut i gràcies mai, ajudanta del Santa Claus. Ho, ho, ho! Hola, gent! Avui, aprofitant la visita de la meva amiga Mai, i aviat, passat demà, no, quasi? Sí. És el seu cumple. I res, celebrem tot. Festes, Nadal, Cap d'Any, com veieu el 2024, i això. Ja tens pensat el desig? Sí, ja tinc. Pues salut i força al Canut, i bones festes i bon any nou. Bon any Apa, nou. ja! Bufa! Ole! Tira. Sí, però jo haig de vigilar. Però... Vigila, enrere, no tropessis. Vinga, nens i nenes. Gent, avui el Pare Noel comença a Berga a visitar els nens i nenes d'aquí Berga i Rodalies. I ara anirem al passeig de la Indústria, que hi ha a Fira del Joguet, i anem tirant endavant. Gràcies a una ajudanta que tinc aquí, del Pare Noel, que va gravant aquesta pel·lícula. Vinga, seguim endavant. Ves de cara, si vols. Ves de cara i em quedo d'allò, se'm pots davant. Però grava'm a mi, no gravis al terra. Ai, Si no- la despatxaré, aquesta ajudanta. No, grava'm a mi. Si no hi ha res aquí a terra, guaita. Ja m'enfoques a mi. Sí, Bueno, doncs has de mirar la pantalla. No enfoquis a la paret, ni al terra. que tinc por de caure. Ai, que això no... Hem de mirar que sí, guaita com. Els papers els tens allà, oi? Sí. Bueno, ja et diré, dona'ls un paper a aquesta persona. Oh, són de... Ho! Vinga, som-hi ja. Aquest no fa bondat, Aquest no fa gens de bondat, aquí. És més dolent de... No tropessis tu, anar gravant. Que si perdo l'ajudanta, ja anem molt malament allò. Sí, haurem de buscar un ajudant. Hem d'esperar que està vermell, ara. Cuidado, no es fotis allò. Ara m'està preparant perquè anirem parant, Anirem parant perquè ens faran parar molt, Ens faran parar? Els hi cobrarem. Passem en vermell. Vine cap aquí. Tots aquí? Venga, sí.
I posa't a darrere. És la meva ajudanta. Venga, sonríe. Jo estic somrient, que no es vegi. Ya, se nota. Vinga, va, mira, dona'ls un paperet aquests. Si podeu fer, perquè cada any fem una recollida de totes les imatges. Ah, molt bé. Sabíeu per allò que havíeu... Una mica de fred, aquí. Oh, fa molta calor. Jo m'han tret el tratge de màniga curta i cada any faig una estic. Què seria ara? No havíem vist mai tot. Vinga, bones festes. En Nadal, què feu aquí tanta fusta? Escolta, si no tens tot el trineu, ja ens estan un trineu per marxar. Ja estan fent el trineu. Sí? L'estan fent allà? Bueno, llavors què fem? Aquesta ja la teva molt preocupada, no? Mira que no tingui alguna cosa. Sí, clau, sí. Oh, no. Ah, mira, Papa Noel. Posa al costat. Sí, mira, guarda així. Ens quedem nosaltres. Va, fa gràcia. Pots mà. Agafa-te'ls. Escolta, dona-li un paperet d'aquests i jo m'he ajudant amb l'assistent. Un paperet de quins? Si pots enviar a la Fònia, perquè és un recull de totes, perquè jo no puc estar fent fotos. Cap problema, jo sé aquest número de tires. Jo te l'envio. Cap problema. Vinga, gràcies. Hola. Algú vol una foto? Sí. Vine cap aquí, va. Vinga. Ara us donaran un paperet després. Mira. És la meva assistenta, m'ajuda. Si podeu enviar-ho al número aquest de la Lapònia. És igual, que no m'hi veus ja. Dolenta, vostè no. Està molt bona per ella. Cada any és pitjor. Anem, aviam. Anem per ordre aquí. Qui toca ara? Una foto aquí. Hola. Va, poseu-vos aquí, va. Per feina, perquè no molta feina, eh? Aquí té que marxar. Qui fa la foto? A veure, mira, té. Si us veieu el número de la Lapònia, us envieu les fotos d'aquest molt maco que estem fent. Què? No els hi dones res, pobrit. Gràcies. Vinga. No, hosti, tots són el mateix aquí. Jo el tiré demà, ja. Ah, és que... Què es diu? Gràcies. Pues és que es farà una foto. Posa per aquí. Vols més fotos aquí, no? No, jo donaré jo els carmels, eh? Puc va fer-ho tot. Mira, si les podeu enviar tu, que és la Lapònia, que ens hem actualitzat amb el WhatsApp, i fem un recull de tota la temporada. Vale? Vinga, gràcies. Mama, foto! Sí. Ah, Marocas. Hola, papa, aquí. Voy. Vinga. No, sí, Maria. Sí, amb aquesta. No, és ell que t'ha de donar caramelos. Anem que queden els nens aquí, va. No, ja. Vinga, va. Vinga. El primo també, vinga. Xutxes no n'hi ha, no? Sí. Una cosa, eh? Sí, més que sí. Vinga, va. Gràcies. No, tu foto, no? Vinga, va. Ei, home. Mira. Vas bé, Maria, assistenta? Va bé? Com se diu vostè? Santa Claus? Ajudant de Santa Claus. I no només més ràpid, això, eh? No, noi. Hi ha molta gent en casa. Mira, aquí no paperem. Si voleu enviar aquí, veureu la foto. Què? Dóna'ls-hi caramelos, pobrets. No, primalet. Primalet. I tu? Primeta? També.
100 quiloletes només. Sí, siempre de todo de la temporada. Y ese es el número y ya está. Vale, gracias. Ya te darán las gracias. Qui en farà la foto? Jo he de fer la foto. Jo no t'he Va. per deixar la màquina. Mira, els pots enviar al WhatsApp aquest. Mira, si podeu enviar-me aquest número d'aquí de la Lapònia per WhatsApp. Ho tindreu. Gràcies. Són 50 euros. I 25 del tiquet? Molt bé. Aquesta és molt bona, aquesta, eh? Renovaré el contracte, tu, assistenta? Assistenta de Pare Noel? Mira, espera, perquè... Ara. Ja està, Ara, la càmera. foto i xutxa, no? Papa Noel? Va. Sí? Sí. Segur? Mira, dona un paperet. Si el pots enviar aquí al WhatsApp, això ho domines tu, no? Sí. Vinga, va. On està la dona? Mira, nen. Vine cap aquí, va. Amb el globo. Vine cap aquí. Va. Hola. Ja hi quedo, jo aquí dintre. Mira, dona un paperet. Si podeu enviar a la Lapònia, perquè no podem estar fent fotos nosaltres, envies aquest número i ja està, el ciutadà de festes ja està. És el recollir tota la temporada que fem. Molt bé. Espera. Ai, si pobris vam... M'has de recordar les coses, si no, no em renovaré el contracte, tu, Sí. Cap de 4 anys no en renovaràs el contracte. Bones festes i bon Nadal. Adéu. No mentirem de les coses que venem. Vinga, va. Bones festes. 50 euros. Va. Aquesta no m'ho quedan, mira, dones un paperet aquest. Si els podeu enviar a la 50-25. 25? No. Aquesta pren ràpid, demana el que. Els envieu aquí al WhatsApp aquest? Vale. Ja està, vale? Vinga, aquí. Va. Mira, dones un paperet aquest. Si els podeu enviar a la 50-25. 25? No. Aquesta pren ràpid, demana el que. Els envieu aquí al WhatsApp aquest? Vale. Ja està, vale? Vinga, aquí. Va. Mira, 2 dies de descans ja tinc aquí el substitut. Mira, si ens dona la meva assistenta els podeu enviar aquest número d'aquí baix, les fotos, i fem de tota la temporada. I si no podem estar nosaltres ara fent gaire. Vinga, bones festes. Bones festes. Más malo de todo. Vinga, campaneta. Molt bé. Gràcies. Mira, agafa aquest papelet. Si és per enviar-la, se la pots enviar a la Lapònia. Sí. Res, no et demanaran per res. És un recull d'imatges que fem cada any. Gràcies. El teu germà, què? No sé. Foto.
Una foto? Són 50 euros, Cobra 50, Ah, doncs així en res. Això. 50? Mira, agafa un paperet d'aquest. No, si ho fa... Poseu en aquest número d'aquí. És un recull de la Lapònia que fem treballar. Per favor, vale. Dóna-li al nen un xupa-xups. Dóna-li Ai, sí. el que surti. Sort que porto assistenta que se me'n va porta. del cap. És que no... Va molt... Vale? Va, tira el Marc. Va, vinga. Mira. Sí, el pirulet. Gràcies. Foto. Ja està, ja ho tenim preparat. Ja? No sé qui són aquests. Ah? Que no faci falta més. Va, una a cada costat. No, tu també, mira. No li fa gaire gràcia. Que por! Home, ara... Carlota! Mira, podeu enviar-ho aquí a la Lapònia? Vale. És una ajuda per... no sé com funciona. Vale? Xistes amb menys, sí. Creu que surti, no sé què surt aquí, mira. Un cada un! Cada un i un aquí per... mira, dos per cada un, va. No, però aquí darrere, aquests... Ah, va, com ho fem? Tot aquí? Va, vinga, Aquest està molt gras, s'us menjarà. vinga. Podeu enviar-los aquí al número que té a la Lapònia? Una broma, 500 euros. Vale. 500 euros, 600 euros. Les festes ja està. No els hi fotis allò, no, sí. Dóna'ls tu els caramelos, que no els dones a cap, pobret. Vale, aquí surti carmelet, vale. Molts que m'han arribat a costar pujar. Vinga, adéu. Trepitjó, Déu, mare, me cago en l'hòstia. Tenim preparat això, Mira, no hem preparat aquest. Hòstia, és que no en cobro cap, hòstia. Envieu aquí a la Lapònia que fem un recull de tota la temporada. Vale, perfecte. Gràcies. I si no arriba, no arriba. Jutge perquè ell no menja. Ja sé que aquest costarà gaire content. Trepitjó, Déu, mare, me cago en l'hòstia. Tenim preparat això, Mira, no hem preparat aquest. Hòstia, és que no en cobro cap, hòstia. Envieu aquí a la Lapònia que fem un recull de tota la temporada. Vale, perfecte. Gràcies. I si no arriba, no arriba. Jutge perquè ell no menja. Ja sé que aquest costarà gaire content. Millor que la televisió. Que no t'havies escapa si no fa res. Si vols fer una foto, però sí? Tu també, també pots sortir, si vols. Ah, mira, va, home. No? Fatal. Bueno, va, vinga. Bones festes, Bueno, ja hi som. Mira, no. Aquí sí que recuperem 500 euros. Qui és aquesta? Mira, perquè estàs fora del teu terreny d'allò, perquè aquí no disfruto com allà. Allà ja te la fotré. Escolta, Perquè puguis agafar. Ara mateix li escolta, Santa Claus. Santa Claus. Santa Claus, està per les dones. Qui són aquestes senyores? Deu ser prou. Aquesta és cobradora del frac. Sí, d'allà del on Mercadona. ves. Ah, allà al Mercadona està. Va, tu que tot això aquí no. Sí, a mi que Vinga, va. quan s'hagi acabat la bateria l'enxufarem a un altre lloc. Ui, mira.
Vol fer la competència ara, no? Sí. Home, però això no, home, jo. Com vols fer d'ajudanta? És que aquesta ajudanta... Ah, sí, té, ja et deixo. Així com tu, vine cap aquí, va. Una foto que et xulo amb l'amuleta, s'ha de veure l'amuleta. Si no, no té... Va, vinga. Anem, Sança? Ja la petita, també. Una mica. Ah, sí, sí que està. Sí? Sí, senzillament, sí. Mira, agafa un paper d'aquests. Sí. No sé què sorprès, no sé si la... Mira, ara... Mira, que no te miras ahora. Sí, Emma. Ja la Lapònia, que fem de tota la temporada. Vine cap aquí, va. Vine, que fa una foto, va. Una foto. Li fa una foto. La pobreta s'ha despertat i no sabia si estava somiant o no, quan l'he vist d'esquenes abans. Dóna, nena, un caramelo. I el caramelo. No en vol? Hola. ¿Ya te habéis portado bien? Sí, seguro que no habéis portado bien. No te has portado bien tú. No. Mira, buenas fiestas. ¿Tiene tres? Això està gravant. No. Sí, ho he de... Para. Grava bé, grava amb què? Bueno, aquí es finalitza el recorregut del Pare Noel avui, dia de la joguina dels nens i nenes, de les nenes i els nens. I vull felicitar a la meva ajudanta, que després farem un reconeixement a casa, la meva ajudanta d'avui, la Maria d'Anglès. Gràcies, Maria. Fou. Ja pots parar. Apreta aquest quadrat. Aquest quadrat? Quadrat, sí. Passa que... Sí, que hay mucho trabajo. Venga, que hay mucho trabajo. Ya. Coño! Venga. Aviam, assistenta, que això em baixa la... Em cau i em fa que se'n cau. Clar, com que te l'estiren. Aquests nanos... Me l'ha rebotit, ja em s'hi separat. Vas bé. Veus aquests nanos? Sí, van. Juguen amb d'allò als ulls i juguen per oïda. Escolten el soroll de la pilota, són invidents. Llavors juguen com si fossin escoltant la... Entens? La pilota fa un soroll i senten la pilota. Vinga, va. Ens podem fer una foto? Boomerang. Va, que queda molt xulo, home. Fica, Juli.
Jo diu això, com Sí. Jo també, home, jo també. Tu també. avui, si pot ser, la fas. Canta. Avui sí pot ser. Vinga, va, bones festes. Igualment. 50 euros. Sí, perquè és que es fa fosc. Es fa fosc, hosti. Està la cosa molt... Sí, bones festes. Oye. No podemos estar todo el rato, ¿eh? Hay mucha gente. Ah, pero es que hay mucha gente y estáis... No, estamos a las últimas. Hola, gent! Ho, ho, ho! Avui hem d'agrair a la meva ajudanta, Maria d'Anglès, de Girona, que m'ha fet d'ajudanta de Santa Claus, de Pare Noel. I hem pogut anar a repartir felicitat per aquí als nens i nenes de Berga. Vinga! Gràcies, Maria, de tot cor. Ho, ho, ho! Salut! Soc Canut! Hola, gent! Ho, ho, ho! Avui hem d'agrair a la meva ajudanta, Maria d'Anglès, de Girona, que m'ha fet d'ajudanta de Santa Claus, de Pare Noel. I hem pogut anar a repartir felicitat per aquí als nens i nenes de Berga. Vinga! Gràcies, Maria, de tot cor. Ho, ho, ho! Salut! Soc Canut! Bueno, gent, avui celebració amb la meva amiga Maria d'Anglès. Ja ho veieu, tripizza, 3 pizzas diferents que acabem de rebre calentones. I aquí tenim els torronets, aquí darrere, el cava, la crema, Coca-Cola i tot a punt. I les ulleres per celebrar el 2024 amb vosaltres. Vinga, ara faré un segon vídeo. Bueno, gent, amb la meva amiga Maria, avui us desitgem amb aquestes pizzas i aquest cava bones festes Bon Nadal. i bon any nou 2024! Ho, ho, ho! Jo diria que ja està. Si ha sortit bé ja podem anar per la seca perquè si no se'ns refredaran. Ara només ho haig de mirar i ja ho ha dit. Bueno, gent, que faltava aquesta salutació amb l'amiga Maria d'Anglès. Ja ho veieu, 2024, ja hi anem! Vinga, salut i força, Canut! Bones festes, bon Nadal i bon any nou! Ho, ho, ho! Bueno, gent, aquí volia deixar la prova de que la costurera i assistenta del Pare Noel ha fet una feina de 10, però de 10, Excel·lent, mireu quines botes han quedat més xules. Ha fet un cosit de gomes i ha quedat esplèndid, això, Fantàstic. Res a dir, perfecte, tu. Aquí la teniu, culpable, la costurera oficial actual, perquè en memòria de la gran Lluïsa, que és la que va fer tot el tratge, però ara tenim aquí a la Maria, que va agafar el relleu, i és la culpable d'aquesta feina que heu vist, d'aquesta costura que m'ha fet per arreglar els peus i les cames del Pare Noel. Gràcies, Maria, i saps que has fet alguna cosa per una causa per tota la canalla, pels petits, i que faràs feliç a molta gent, indirectament, per haver fet aquesta feina. Salut! I força el Canut. Apa! Bueno, gent, aquí volia deixar la prova de que la costurera i assistenta del Pare Noel ha fet una feina de 10, però de 10, Excel·lent, mireu quines botes han quedat més xules. Ha fet un cosit de gomes i ha quedat esplèndid, això, Fantàstic. Res a dir, perfecte, tu. Aquí la teniu, culpable, la costurera oficial actual, perquè en memòria de la gran Lluïsa, que és la que va fer tot el tratge, però ara tenim aquí a la Maria, que va agafar el relleu, i és la culpable d'aquesta feina que heu vist, d'aquesta costura que m'ha fet per arreglar els peus i les cames del Pare Noel. Gràcies, Maria, i saps que has fet alguna cosa per una causa per tota la canalla, pels petits, i que faràs feliç a molta gent, indirectament, per haver fet aquesta feina. Salut! I força el Canut. Apa!